La ràdio va ser la meva primera nòvia, molt primerenca, la vaig descobrir als 9 anys, veient un taxi gay, amb l'Isidre Sola i l'Encarna Sánchez, i vaig dir, oh, això m'agrada. I després, al cap dels anys, he pogut gaudir de l'amor de la ràdio, de disfrutar-la cada dia i de l'amor que la ràdio m'ha donat vers les persones o des de les persones. I estic molt agraït d'aquesta nòvia que mai no m'ha fallat, la ràdio, que fins i tot em va permetre conèixer la meva dona, l'Elisa, ella com oient, jo com locutor de RJ2. Per mi és més que res, més que un punt, és un punt i seguit. Seguiré intentant disfrutar de la ràdio tant com pugui, fins que pugui. Aquest premi és per la gent que m'ha sentit, que m'ha escoltat, que m'ha estimat a través de la ràdio. Gràcies.